A Sabadell van viure l'actuació més important del cap de setmana amb un castell de gama extra, el 9 de 8 dels Minyons de Terrassa i altres castells de 9 dels Capgrossos i intent també dels Sabollots. Però començarem amb els Minyons, com deia el Toni, amb la ressaca també de Sant Fèlix. Sí, déu-n'hi-do, per això de ressaca res, eh? Els Minyons van afrontar la diada de Sabadell no amb els efectius que s'esperaven, però en canvi la van resoldre molt i molt bé. Van començar amb el 3 de 9 en folre descarregat, amb una alineació basada en la del 5 de 9 en folre, un castell que tenen previst enlairar per la Mercè, a Barcelona, i en aquesta diada de la Mercè ja han dit els Minyons que també hi volen portar el 3 de 10 en folre i manilles. De fet, volen portar els mateixos castells que per Sant Fèlix i els volen descarregar a la plaça de Sant Jaume, que també es convertiria en plaça de 10. Uns Minyons de Terrassa, el castell més destacat va ser el de segona ronda, l'hem vist, el 9 de 8, i van acabar amb un altre castell de 9, un pèl més suat, amb alguna regla més entrada del normal, però el van solventar prou bé, el 4 de 9 en folre. Uns Minyons de Terrassa que van acabar, finalment, amb un pilar important, com és el pilar de 6. Com comentem, els Minyons ara tenen ja la vista posada en la diada de la Mercè, i la volen fer grossa a la capital, a la plaça de Sant Jaume. Sempre ens costa una mica, després de Vilafranca, després d'un dia dur, i de gent estar carregada d'espatlles, i mentalment també és una actuació complicada i costa recuperar-se, però bé, a Sabadell estem acostumats a venir, sempre venim amb aquestes condicions, el que els ve sempre, i estic molt content perquè ha vingut gent, hem pogut fer el 3 o 4 de 9 i el 9 de 8, gran actuació, a pesar que estem molt ben acostumats a veure grans castells, però és una gran actuació amb el pilar de 6, ja perquè també hi havia bastant desgast, i el pilar de 7 ja és bastant tard, i molt content. Atenció als capgrossos de Mataró, que van plantar a banda d'aquest 5 de 8 el 3 de 9 en folre, a Sabadell. Sí, sí, han fet el mes d'agost de vacances, però van tornar la setmana passada a Granollers, van demostrar que tornen en forma i a Sabadell ho van confirmar. D'entrada, el 5 de 8 descarregat, i en segona ronda el castell més important, recuperaven el castell de 9 en aquest segon tram de temporada, el 3 de 9 en folre. Uns capgrossos de Mataró que diumenge vinent tindran una diada important, la diada del Born, amb els castellers de Vilafranca i la Jove de Barcelona, i en aquesta diada podrien portar el 4 de 9 en folre. Aquest 5 de 8 molt maco, el 3 de 9 hi ha hagut una mica de batalla a nivell de segons, però per tant l'han fet molt bé, recuperàvem una aixecadora que feia dos anys que no feia castells de 9 i ens trenàvem l'enxaneta, per tant bé i una mica més lleugeret per dalt, contents. I aquest 7 de 8 que vas treballant durant l'any, no trobes mai el dia per fer-lo i avui hem dit, home, avui és el dia, fem-lo, també amb molts debuts, que sempre va bé per rodar gent nova i contents. Qui no va poder amb el castell de 9 són els castellers de Sabadell, tot i començar bé. I tant, amb el 5 de 8, era el primer de la temporada, el van suar però el van descarregar i això indicava que podria ser una gran diada pels sabelluts. Però aquí van ensopegar i ho van fer dues vegades amb el 3 de 9 en folre, que de fet ja l'havien carregat enguany i els assajos semblava que havien anat prou bé, havien col·locat sisens amb comoditat, però es va quedar bastant lluny del que volien ells. Ja veieu que no es van arribar ni a col·locar els dosos. Va haver-hi un segon intent d'aquest castell i tampoc el van haver de desmuntar. En tot cas, volien descarregar-lo, van preferir no caure i no arriscar i van sortir de plaça amb tres castells de 8, el 5, el 7 i també el 4 de 8 descarregat. Després del concurs, la idea seria el 5, el 3, i realment tenim el 4 de 9, que està també que li falta un parell de setmanes d'assaig per poder rodar plaça, perquè les proves d'assaig fan molt maques, el 4 que hem fet ara al final és un 4 que no té cap secret, o sigui, el que dius, concurs allà, objectiu, tripleta màgica. Ambiciosos, els castellers de Sabadell, és una bona notícia. I els castellers de Barcelona van començar caient d'aquest 5 de 8 que sí que van poder carregar. Sí, gairebé ja quan sortien dosos, una llàstima, no el van poder descarregar. De fet, venien de vacances només amb dos assajos. I bé, tot i no haver fet dos assajos, van llançar d'entrada aquest 5 de 8 en primera ronda. Ja veieu que es va complicar, van acabar caient i bé, al final van preferir fer dos castells de 8 segurs, el 3 i el 4 de 8, que els va permetre sortir de plaça amb una bona diada, tota l'espera que arribin diades importants, com la Mercè de Colles Locals, la Mercè de Colles Convidades, i també vindrà més endavant el concurs. Tenim canalla de vacances encara, estrenàvem enxaneta,
i la valoració, tot i la caiguda, és positiva. És a dir, hem vingut forts, hem vingut bé de vacances, normalment tornàvem, fèiem una clàssica i després anàvem més forts, avui hem tornat forts ja des del principi. I és això, no? Ens ha caigut, evidentment no pot ser del tot positiu, no?, la valoració, però havíem tingut algun desajust a l'assaig, avui l'hem solucionat, ha pujat molt bé el castell i ha sigut de cop que se'ns ha girat i ha caigut.